Tipus de cabells: calb, alopècia, llis, curt, cua de cabell, monyo, trinat, perruca, cabell blanc, pèl roig, ondulat, serrell, arrissat, frases: m'agrada pentinar-me i fer una trena abans d'anar a l'escola. Maria té el cabell curt de color marró. Des de quan era petita tenia el cabell rizat i de color negre. El meu germà té el cabell calb. I tu, com és el teu cabell? Si us ha agradat el vídeo, no oblideu deixar un like